Oui, c'est clair que c'est un match, comme tu as dit, c'est décisif. Après avoir joué beaucoup de matchs en cette compétition, toujours l'objectif le... dans cette compétition c'est de conseguir la... la qualification pour le, pour le prochain match. Dans aquest grup, un grup molt difícil, amb des equip d'un de, de nivell molt important, amb una història molt important en la competició africana. Mantenó, no som euh, en, en una posició favorable, perquè és el darrer match a la nostra mesó, i un, un match per aconseguir la qualificació. Se hace... Jo ja penso la part important, eh, l'equip havia treballat set competicions beaucoup de match, eh, que és es que no poden fer de més i aconseguir definitivament la, la qualificació per el present match. Ah, jo ja penso si jo puc parlar de mon experiència en set eh, tipus de competicions a l'Àfrica i a l'Europa, jo ja penso que eh, la part important és aconseguir la qualificació. tu tu, tu pots saber La, la, la circunstancia que tú puedes jugar después en el próximo el equipo que juegas, si es el premier si es el segundo, si es el local, si es el visitante... De, Siempre hay muchas situaciones imprevisibles que yo eh, creo que lo que es claro hoy es la parte importante es concentrarse por ganar en otro match y conseguir la cualificación. Después de la posición l'important és que en la competició, el procent maig la mem, el procent maig la mem. jo ah, penso que no som dan en la la, la, dans la le debut de la saison perquè no sabem jugar un match de competició de la Botola eh mais la notre la notre compétition fait que le notre équipe dans el període de préparation nous avons joué déjà cinq match officiel eh, se hace très difficile de gérer parce que il y a beaucoup de joueurs qui arrivent de nouveau que qu'il y a un de joueurs qui veut soit en plus entraînement qu'il y a de tu me complique que es que dire set L'etat físic de xac jugador és diferent, perquè un jugador arriba un semestre, l'altre arriba l'altre semestre, eh, la integració del nou jugador tu jugador és difícil, perquè s'ha de fer aquest treball d'integració per xac jugador difícil, però Eh, el nivel de, le, de le nuestro equipo, el nivel de la, de el nivel de nuestro jugador, el nivel de nuestro equipo, normalment no no podemos saber el nivel cuando, cuando aprende el match, porque jugar mucho de match, eh, no, no son demandados toujours por ganar, el equipo eh, conoce esta accepte eh, el equipo la... se raya, raya es un, un equipo, un, un público que toujours te demande de ganar, ahora eh, mismo mantenón nosotros dan la botola nos vamos a bien Estamos dan la caf eh, en un match como tu has dit, crucial para conseguir la cualificación no vamos a conseguir esta cualificación y ser un muy buen resultado Estamos dan la copa rabosí o eh, sí por comenzar la copa eh, de tron, alor el equipo se ha habituado a jugar muchos de matches de competición el equipo se ha habituado a jugar sobre la presión de que se vea ganar siempre Eh, manté, no, hi ha un, un efectiu que, que ser un bon efectiu. Eh, no devem ser concentrats per le per el match, eh, quan tu guanyes le, le match, alors tu jures ser plus positiu, eh, la situació pe, se pegere plus positivament. món. Oui, la comencé, si no, parlon de l'imam vida, la comencé la preparació a vec retard, après la comencé a ve un blessure, se hace el fútbol y le e Ibrahima Ibrahim que han que la posición o si la opción de Shakir eh, manteniendo el Terren eh, y le Salah salido Ibrahim que él un trabajo excelente por el equipo y el trabajo y son de muy tres profesional y por el equipo no por sí mismos, juegan yo por el equipo y la bien la posición yo bien el trabajo la disciplina o si la la técnica son muy soy tres avec Salah y Ibrahim E apre con tu bien a di, ya que s'ha perdut perdido el dernier match per un petit blessure, i li ha Lima Mavide, hi ha Hassan, y ha Duik, y ha un bon concurrente, que es que no debo procurar, sé que set set jour il joue toujours à le à le maximum niveau y y set set concurrente positif por